Pneumàtic Soler. Reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida. Canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes. Situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. Avui divendres, l'agrupació local de Sant Andreu de la Barca de l'Associació Espanyola contra el Càncer ha dut a terme la tradicional col·lecta de fons per la lluita contra aquesta malaltia. A diferents punts de la ciutat, en concret 4, s'han instal·lat taules de recaptació de diners i diversos voluntaris ho han fet pels carrers de Sant Andreu. Com ens deia la presidenta de l'associació, els diners recaptats tenen un primer destí abans de la investigació. Primer el malalt, però sobretot per investigació, perquè necessitem investigació. I s'ha de col·laborar de tota manera. I la veritat és que va bastant bé. Sant Andreu de la Barca, a través de les 4 campanyes anuals que fa en diferents àmbits... Es fa la campanya solar, primer el 31, la del contra el tabac, la del fum, la solar i després la de mama. I després ja fem el sopar de cada any. Recull una mitjana d'uns 7.000 euros que s'entreguen de forma íntegra a l'Associació Espanyola de Lluita contra el Càncer.